Sabeu on estarà la Tracy? Laia, estic aquí, que quasi no arribo. Avui fem un altre experiment per cavall fort. Saps què farem avui? No. Farem un circuit elèctric amb plastilina. Saps què és això? Aconseguirem encendre una d'aquestes llums LEDs amb l'ajuda... La plastilina. Necessitarem llums LEDs amb dues potes. També necessitarem Piles. un connector clip amb cables per connectar la pila. Això ara ens donarà electricitat. També necessitem... Plastilina. El primer pas és fer dues figures de plastilina per separat. I es tracta d'agafar un LED. Veus que té una pota més llarga que l'altra? Sí. Una és per on li arriba l'electricitat i l'altra és per on li marxa. Llavors li has de clavar una punta a cada tall de plastilina sense que la plastilina es toqui entre ella. I ara muntarem el circuit. Es queda la pila, surten electrons que són els que donen electricitat. Viatgen per un cable, donaran una volta per una plastilina, passaran per al LED i tornaran per l'altra plastilina, entraran al cable i tornaran a la pila. Vale. Llavors has de connectar el cable vermell a una plastilina i el cable negre a l'altra. I què ha passat? Que s'encenen. No s'encenen? No s'encenen. Fake. Ara, vigila la taula, Laia, no te'n... Disco!